Hola, em dic Gisela i sóc membre de l'equip del Rebost, al carrer Rectoria, i avui us explicarem una mica com reduir residus tant al bany com a la cuina, que són els principals generadors de residus a casa nostra. I us explicarem una mica maneres de reduir-los i alternatives que existeixen i que potser encara no són gaire conegudes. Aleshores, començarem per la higiene dental, que és un bàsic del bany, i us presentarem les alternatives que existeixen. La més comú i més coneguda és el raspall de dents de bambú, perquè els raspalls de dents convencionals de plàstic no es poden reciclar i van a parar als abocadors, i dels abocadors normalment al mar. Aleshores, aquests raspalls de dents són totalment compostables. Aquest precisament és 100% compostable. Aleshores, després de l'ús, el compost i desapareix. La pasta de dents, els tubs de pasta de dents són molt difícils de reciclar també perquè són molt difícils de netejar. Llavors existeixen alternatives amb pots de vidre. Pots de vidre que després pots reutilitzar. La textura de les pastes de dents sabors és com les convencionals, però només estan fetes d'ingredients naturals i biodegradables. Una altra alternativa de raspall de dents són els bioplàstics. Són plàstics que estan fets a base de fibres vegetals i igualment són biodegradables. En aquest cas no són compostables, però sí que amb el temps acaben desapareixent. Un altre problema convencional és el fil dental. El fil dental habitual és de plàstic i no es pot reciclar perquè és massa petit. I sí que és un dels grans problemes del mar perquè és molt volàtil i normalment acaben allà. Aleshores, sempre heu de buscar una alternativa que sigui fil de seda forrat amb cera. Existeix amb cera vegana i no vegana. En aquest cas, aquest, per exemple, ve amb envàs de vidre i és recarregable. Només després vas comprant el fil i el vas ficant en el mateix potet que es pot obrir. I per últim tenim el netejador de llengua. És una cosa que és poc comú aquí al nostre país, però és un gran aliat per la neteja bucal perquè neteja molt bé les bactèries de la llengua i això és d'acer inoxidable i és un per tota la vida. Després, també teniu, per exemple, els elixirs. Els existeixen en pastilles. Es posen a un gotet d'aigua, es desfan i evitem l'ampolla de plàstic de l'elixir bucal cada vegada. Després, un altre gran problema que tothom coneix són els bastonets de les oïdes. Els bastonets de les oïdes, igual que el fil dental, són massa petits per ser reciclats. I aleshores acaben igual en abocadors o a causa del transport, males gestions dels abocadors, acaben al mar. Llavors, tenim l'alternativa de bambú amb cotó orgànic que és totalment compostable. I si no, una millor alternativa encara són els bastonets reutilitzables. Aquests bastonets, igual, és un per tota la vida. Estan fets de plàstic, en aquest cas, però és un plàstic molt dur i que no es farà malbé, i una silicona que serveix per netejar les oïdes. Estan fets en diferents colors per cada membre de la casa pugui tenir un i et serveix per sempre. Després passem a la dutxa. Un gran problema també són els exfoliants. Els exfoliants corporals convencionals tenen microplàstics. Aquelles boletes que rasquen normalment són artificials i estan fetes de plàstic. Una alternativa molt bona, i de fet, si parleu amb qualsevol dermatòleg, estarà molt a favor, és que les exfoliacions es facin en un raspall en sec. Perquè amb el raspall en sec, només abans de dutxar-nos i exfoliant-nos, només traiem la pell morta i no generarem cap residu que anirà per l'aigüera. El mateix passa amb les esponges. Les esponges de plàstic es van degradant i van deixant microplàstics que se'n van per l'aigüera i acaben al mar. Llavors tenim alternatives vegetals que no causen aquest problema i a part que al final de la seva vida útil són compostables. Per reduir residus a la dutxa, pastilles de sabó. Avui en dia existeixen pastilles de sabó fetes amb oli d'oliva, amb mantega de karité, que és un sabó molt hidratant i no ens cal comprar una ampolla de plàstic cada vegada que hem de comprar un sabó de la dutxa. Igualment, una altra alternativa és, si ens agrada el sabó líquid, és comprar-lo a granel. Sempre podem reutilitzar la nostra ampolla, un cop se'ns acaba, mateixa ampolla,
anem al rebost, omplim a granel i ja està. I tenim una ampolla, aquestes ampolles són de plàstic molt dur, poden durar molts anys. Pues, si t'ha durat 10 anys, perfecte. Moltes ampolles que has reduït. Per reduir també a la dutxa residus, el xampú sòlid, el mateix. Tenim l'opció de comprar-lo a granel, el xampú, i anar reduint en vasos de plàstic, o existeix l'opció del xampú sòlid. Són uns xampús que són molt concentrats perquè no porten aigua i una pastilla d'aquestes equival a 2,5 ampolles de xampú líquid. Vale? Llavors, té molts avantatges. El cabell dura net molt més temps, el cabell perd totes les silicones, tots els parabens que tenim acumulats d'utilitzar els xampús industrials i no generem residus perquè el dia que s'acaba, s'acaba la pastilla. Els complements de fusta pel cabell, pinta, raspalls, tot el que puguem utilitzar de fusta és molt millor perquè aquests útils en la versió de plàstic s'acaben trencant amb el temps i en el moment que es trenquen ja no es poden reciclar perquè normalment es fan trossos petits i en canvi tot el que sigui de fusta després es podrà compostar. A part, no electrifica el cabell. Què més? En la part de la higiene tenim també la higiene facial. La higiene facial, normalment, hi ha molta gent que utilitza els típics discos de cotó desmaquillants d'un sol ús i utilitzem un cada dia. Hi ha 365 dies a l'any, o sigui, us podeu imaginar per cada persona que utilitza això la quantitat de residus que generem. Existeixen alternatives que són els discos desmaquillants de cotó. Aquests discos s'utilitzen iguals que els anteriors, que els d'un sol ús, però es poden rentar tant a mà, un cop l'has fet servir, com posar-los a la rentadora i reutilitzar-los totes les vegades que calgui. Per una neteja una mica més profunda, tenim altres alternatives. Tenim el raspall facial, igual de fusta, això és vegetal, i per fer una exfoliació una mica més profunda, aquest raspall durarà tota la vida. Alternatives una mica més sofisticades. L'esponja konjac. L'esponja konjac és una arrel, prové d'Àsia i és molt famosa a la cultura coreana. I és una esponja que ara està dura, però quan es mulla es posa tubeta i fa una microexfoliació i neteja en profunditat els poros. Ho mateix, és vegetal. El dia que se'ns fa malbé dura uns 6 mesos més o menys el compost i es degrada i desapareix. I ja, per una exfoliació encara més profunda, tenim el disc de lufa. Aquest disc rasca una mica, es pot utilitzar un cop per setmana més o menys, però igual, és 100% vegetal. Un cop ja s'ha fet malbé, després de molts usos, se'n va al compost i desapareix. Continuant una mica pel tema facial, anem a la cosmètica. La cosmètica té principalment dos problemes. Una, són els envasos, que normalment són de plàstic i són envasos petits, és a dir, que ens duren 3 mesos, més o menys. I un altre problema són els components. Moltes vegades nocius per nosaltres, però permesos per la llei perquè estan en molt poques quantitats. Però s'ha de pensar que aquests cosmètics els utilitzem durant tota la vida. Per tant, anem acumulant una sèrie de toxines que són realment innecessàries per la funció que hauria de fer aquest cosmètic. Aleshores, alternatives, envasos de vidre. Sempre que ho trobeu, busqueu un envàs de vidre perquè després, almenys el vidre, és un dels materials que es pot reciclar al 100%. I existeixen alternatives per tot. Netejadors facials, cremes hidratants, contorns d'ulls, tònics, existeix per tot. A part d'això, busqueu sempre cosmètica que sigui feta amb ingredients 100% naturals. Per exemple, Materrània només utilitza olis vegetals, hidrolats de plantes i olis essencials. Res més. De fet, és l'única cosmètica que no porta ni aigua. És pràcticament sòlida i, per tant, no ha de portar conservants. Quan arriba l'estiu, algo molt important, la crema solar.
vale? El mateix, és una crema que ens durarà els 3 mesos d'estiu i després llançarem el tub de plàstic o l'esprai de plàstic a les escombraries. Alternatives, envasos de cartró. Vale? Les cremes solars les podem trobar en envas de cartró que després podrem tirar el paper perquè reciclin el 100%. També existeix amb llauna de acer inoxidable o d'alumini que es podrà reciclar el 100%. Després tenim els desodorants, una mica el mateix. I tenim alternativa igual, amb envas de plàstic. És un format de roll-on, però simplement la seva diferència és que està fet amb ingredients naturals i que el seu envas es pot reciclar al 100%. I una altra alternativa és la pedra d'alum. És un mineral que el que fa és a suprimir l'olor de la suor, però deixa suar naturalment el cos, que de fet és un mecanisme necessari per eliminar toxines. I una altra cosa molt, molt important que genera tonelades de residus a l'any no reciclables és la menstruació. Vale? Aleshores, la millor alternativa que hi ha és la cova menstrual. La cova menstrual es pot utilitzar des de la primera regla fins a la menopàusia. Té una vida útil d'uns 10 anys. Vol dir que l'hauràs de canviar una o dues vegades a la teva vida. Està fet de silicona mèdica, es pot portar posada fins a 12 hores i no genera absolutament cap residu. Si no estem convençuts, existeixen les compreses de cotó. Són totalment transpirables, estan fets amb cotó orgànic per evitar al·lèrgies i quan s'embruten es posen a la rentadora. Ja no existeix això de que fregar-les a mà no, ni res. No, no, a la rentadora i ja està. I després, per últim, les últimes invencions són les calcetes menstruals. Són unes calcetes que estan fetes amb un teixit tècnic, les quals tenen una espècie de compresa aquí dins, però és realment molt planeta, no es nota, i el que fan és absorbir la sang i en cap moment et notes mullada. Són bastant impressionants. I per acabar, neteja del bany. Paper de vàter fet amb paper reciclat. No té cap sentit que utilitzem paper de vàter fet amb paper nou només perquè és blanc i l'han blanquejat, perquè ha fet el blanquegen. És un paper que durarà a les nostres mans 3 segons. Per tant, busqueu sempre alternatives amb paper reciclat. La neteja del vàter, ho mateix. L'escombretta s'hauria de canviar cada 4 o 6 mesos per la quantitat de bactèries que acumula. Busqueu sempre alternatives que es puguin biodegradar al 100% i evitem les de plàstic. I per últim, sobretot pels nens, les tiretes. Les tiretes tampoc es poden reciclar i estan fetes de plàstic. Són elements molt volàtils i probablement, amb molta probabilitat, acaben al mar. Alternativa, fibra de bambú. Són totalment compostables, són 100% biodegradables i es desfaran després del seu ús. I per acabar, l'afaitat. Les navalles d'afaitar no es poden reciclar perquè són una barreja de plàstic i alumini. Per tant, existeix la navalla d'afaitar clàssica que ha tornat una mica per quedar-se, la qual una navalla és per tota la vida. I les fulles venen en paquetets de 10 fulles que et duraran aproximadament uns any i mig, més o menys. I és 100% reciclable aquesta fulla, perquè és 100% acer inoxidable. I pel bany seria tot. Si voleu més informació, podeu entrar al nostre Instagram, residuzero.cat, i trobareu una mica més d'informació. Ara us explicaré una mica més breu com reduir residus al bany. No, perdó, a la cuina. Algo molt important, en la línia una mica del paper de vàter que no té sentit que sigui blanc. Les bosses d'escombraria no té sentit que siguin de plàstic nou. Vale? Aleshores, busqueu sempre bosses d'escombraries que estiguin fetes al 100% de plàstic reciclat. Vale? Això torna a les escombraries, per tant, no té sentit gastar els recursos i l'energia per crear plàstic nou. La neteja de la cuina, molt senzill, igual que els sabons. Tenim dues opcions, ho comprem a granel
Anem al rebost amb la nostra ampulla i reomplim el multiusos, el desengreixant, el netejador de terres, qualsevol cosa, amb la nostra mateixa ampulla. Una altra opció, ens el fem nosaltres mateixos. Hi ha molts productes, podeu buscar per internet, al nostre Instagram, moltes receptes de netejadors fets a casa, amb bicarbonat, amb àcid cítric. Podeu fer amb aquests productes que venem a granel i una mica d'aigua qualsevol producte de neteja. Un dels problemes més importants, el paper de plata i el paper del film transparent. El film transparent, hi ha un gran debat sobre si recicla, si no recicla. Sincerament, depèn de la planta de reciclatge. Vale? És molt complicat de reciclar perquè és molt fi i, igualment, molt volàtil. Alternatives, posar les coses en un bol. Em sobra mitja llimona, mig tomàquet. Ho poso en un bol i ho tapo amb una tapa de silicona, que és completament reutilitzable. Vale? Una altra alternativa, la tela de cera. Aquesta tela de cotó està impregnada amb cera, amb oli de jojoba i agafa qualsevol forma. Podeu agafar qualsevol cosa, embolicar-la i es quedarà embolicada. Vale? És antibacteriana i reutilitzable. Quan vull fer servir la mitja poma que m'ha quedat, desembolico, passo per sota l'aixeta i listo. Per netejar plats, netejar cuina, el mateix podem comprar a granel, podem comprar la versió de tota la vida, anem al rebost amb la nostra ampolla i reomplim cada vegada la mateixa ampolla. Altra alternativa, com el cos, existeix la versió sòlida, que és igual de vàlida i igual d'útil. A fregalls, passa una miqueta com les esponges. D'utilitzar-la, van deixant microplàstics que van a l'aigüera. I això passa amb els fregalls i amb les conegudes nanes que són de plàstic. Alternatives, fregall de lufa, raspall vegetal, fusta i vegetal que després tirarem al compost perquè és compostable. I l'alternativa de les nanes són les nanes de coure. No deixen trossets i es recicla al 100%. Útils per la cuina, sempre de fusta. ¿Vale? A part de que el plàstic quan es va escalfant és tòxic, després, quan s'acabin, ho podrem tirar al compost i es degradarà al 100%. Una altra alternativa, embolicar coses. Les bosses de silicona serveixen com a alternativa als tàpers, per transportar tot dins. Alternativa, el paper de forn, que no és reciclable. Una silicona s'usa, es neteja i fora. Es pot reutilitzar moltes vegades. I una altra cosa, alternativa a les pastilles del rentaplats. Sempre un sabó 100% biodegradable. Tota aquesta informació la podeu trobar a les nostres xarxes socials o, si no, existeixen moltes guies per reduir residus. Per exemple, teniu Vivir sin plástico, que és un llibre molt bo, o teniu el que és la Bíblia del Residu Zero, que és el primer llibre que va sortir, de la Bea Johnson, que és Residu Zero en casa. Això, a part de trobar totes les alternatives, també trobareu recursos per fer a casa, perquè, de fet, hi ha moltíssimes coses que podem fer a casa sense gastar diners i sense generar residus. Qualsevol cosa, igualment, nosaltres ens trobeu al carrer Rectoria número 5 i tant jo com l'Albert o la Judit, els meus companys, us podran assessorar a com reduir residus a cada zona de la casa. Qualsevol cosa, també ens podeu visitar a residuzero.cat. Moltes gràcies.